La volta al món a peu, dia 15. Primera nit de gebrada. Primera nit sota zero o al zero. Bueno, notava que feia fred aquesta nit, però dintre el sac i sobre el matalàs estava bé. He tingut bona temperatura, tot bé. Però em desperto i veig aquesta capa d'humitat. Dic, buah, la humitat es notava molt, saps? Aquesta nit ja ho pronosticava i ha sigut així. I quan surto a la tenda, sorprès, veig que les plantes estan com blanquetes per sobre, m'apropo i sí. Gebrada aquest matí. 0 graus, sota 0, no ho sé, no tinc un termòmetre, però d'això, sí. Bé, doncs he passat bona nit, per tant, en aquest sentit, començo a confiar en el sac ara encara més. Bé, a passar de la gebrada i tot, això està molt humit, la tenda de campanya. Llavors, normalment la monto i la desmonto junta, perquè té uns clips que la junten, però clar, avui, com això està molt més mullat, aquí hi ha una mica de gebre també, com això està molt més mullat que l'interior, el que faré serà separar-ho i trauré primer l'interior i després l'exterior el guardaré a part. Molt bé, ja ha sortit el sol, ja fa menys fred, no hi ha núvols, té pinta que avui serà un gran dia. Anant en direcció, a punt d'arribar al poble d'Acht, que tenia ganes de visitar perquè per les fotos semblava molt maco. I bé, fa una cosa que fa dies que estic posposant per A o per B, i avui és el dia que ho començarem. Pels que em seguiu d'altres travesses he fet challenge, reptes, tipus trobar-me un rovelló, trobar-me un bolet, el que sigui, trobar-me un català. Doncs a la volta al món a peu també faré els reptes, els challenge, serà un per cada país. El de França serà molt senzill. Intentar menjar, a partir d'avui, un croissant cada dia. Molt maco Agde, la seva catedral aquesta, que sembla un castell, però no hi ha ni Jean-Marie ningú. Està quasi tot tancat i he anat a un lloc aquí que fan cafè i em diuen no, croissant no tenim, vés aquí, a la pastisseria al davant, compra'l i te'l menges aquí al bar. Bé, doncs això farem. Molt bé, anem a provar aquest croissant. He de dir que fins ara, els croissants que m'he menjat a França han sigut bastant decepcionants. Potser també perquè al intentar estalviar he anat a llocs així com baratitos. Aquest té molt bona pinta, és de mantega. Molt bo. I el cafè té molt bona pinta també, És un macchiato. Buah. Mitja vida això, Mitja vida això. Doncs ja ha sortit d'Acht. Dia molt fred avui, si pot estar, però sens dubte el dia més fred de tot el viatge. A veure si després baixa una mica. S'ha anat el sol, malauradament, doncs res, seguim. La següent parada seria la població de Sète, i m'han dit que aquí, a la zona del Cap d'Acht, hi ha una espècie de poble naturista. Però bé, no crec que m'ensopegui amb ningú perquè amb aquesta temperatura no crec que ningú estigui despullat. Passades les 12, portem 16 quilòmetres i ja ha sortit el sol! Visca! Ara mateix caminant, no sé si em sentirà bé perquè hi ha una mica de vent, aquí al costat del mar. Tinc gana, toca parar a dinar. He vist que més enllà hi ha la icona de restaurant al mapa i tant de bo estigui abandonat, o vull dir, tancat per l'hivern i pugui enxufar. En català correcte, endollar, perdoneu. Val, no hi ha hagut sort, no hem trobat endoi, fa bastanta estona que no trobo endoi, bé, no passa res. He parat a dinar, he dinat un entrepà de chorizo i fromage, bastant bo, el formatge i el chorizo aquest, molt bé. Una mica complicat està sent gravar pel tema del vent i el fred, perquè clar,
és com que costa, fa mandra, treure les mans dels guants i posar-se a gravar. El passeig és una mica monòton, ja m'ho perdonareu. Lavabos estan tancats, com sempre. Porto tota aquesta platja, n'hi havia diversos d'aquests i estan tots tancats. I el que us volia dir era que m'ha sortit una butllofa. Feia temps que no em sortia cap. Bueno, no us l'ensenyaré, us evitaré el fàstic. Notava, és el taló, però a la part de sota, és a dir, el que fa contacte amb el terra, no? Normalment em surten aquí al darrere del taló, però no, aquest cop a sota, mai m'havia sortit aquí. Suposo que és pel tema de caminar en pla, que no estic prou acostumat. Doncs bé, el que faré serà punxar-la i extreure el líquid. No li ficaré un compit en principi perquè, clar, és que és una zona que està tocant tota l'estona al terra i jo crec que pot ser també una mica molest, encara que potser aniria bé, no ho sé. Desinfectaré l'agulla amb una mica de foc i em punxaré, trobaré el líquid i ja està. A veure què tal. Crec que això és culpa del fet que els mitjons aquests em suen. Tant aquests, que són els de descans perquè estaven humits els altres, com els de llana merina, són massa càlids. M'he empenedit una mica perquè, a pesar de que fa una mica de fred i tal, als peus no fa fred i m'hauria comprat uns mitjons més fins. Bueno, potser me'ls compro, no ho sé. En fi, són les 14:20 i portem 22 quilòmetres. Ostres, mireu, anava a caminar a mitjons i ficar-me un altre cop els de caminar, els de llana merina, i mireu aquí el taló, que és just on tenia la ferida. Mira què li passa. S'ha empatat. Clar que em feia mal. O una de dos, o camino raro, i per això se m'ha fet això aquí, o se m'ha fet això aquí, perquè els mitjons són de mala qualitat i s'han trencat i per això em feia mal. Doncs quina decepció, perquè realment són nous, són de llana merina del Decathlon, em va costar els seus diners. Quina decepció, tu. Bueno, doncs m'hauré de comprar de nous, no sé on, la veritat. Mitja hora, 3/4 per arribar a Cep, següent població. Fa una mica de mal, però menys. O sigui, el fet de punxar-ho m'ha lleugit una mica el dolor, o sigui que bastant bé, bastant bé. Bueno, millorant, tampoc tan bé. De fet, crec que si algú em veiés de fora, ara en gravaré, crec que deu caminar un pèl coix. Però no res per res, sinó que em fa mal el recolzar el peu dret. Però bueno, jo crec que se'm passarà, només una butllofa. Atenció, novetat, surt el sol i l'ha obert, tu. Per primer cop en el dia, doncs mira, aprofitarem, vinga. Arribat a Set, poble coster, bastant turístic, ara a l'hivern, doncs no tant, però Déu-n'hi-do la gent que hi ha, Porto molta estona buscant un endoi i no el trobo. Bueno, sí, n'he trobat diversos, però estaven tots sense tensió. Clar, suposo que a les botigues arriba el diumenge i, clac, baixen el pito, no? Ho entenc, ho entenc. No sé si acabaré anant a algun bar, a connectar al final. Moltíssima vida, moltíssima gent aquí a Set, cosa que està molt bé. I hi ha un fort aquí, molt guapo. M'hauria agradat quedar-me més a visitar-ho, però és que realment no tinc temps. Perquè, què passa? Aquesta zona està molt urbanitzada, hi ha molt polígon, hi ha casa, hi ha vinyes i tal. Llavors he d'allunyar-me una mica de tot això per poder acampar. Ui, hi ha un concert i tot, tu. En fi, per tant, doncs he d'anar tirant perquè crec que avui inclús arribaré a la zona d'acampada de nit. Estic a les afores, he passat pel polígon ja i ara el tema de dormir. M'he plantejat dormir sota aquest pont. Però, ostres, és massa del pal, és que és massa... Jo què sé. No sé, és massa raro. No crec que passi res, però jo què sé. No, segueixo. Jo tenia una zona planejada, que ara la veureu, queden uns, potser, 2 quilòmetres i pico per arribar, arribarem ja bastant de nit. És entre unes vinyes.
sense trepitjar les vinyes, evidentment. El problema, o sigui, és molt difícil que en trobin a un lloc així, saps? Per molt que la gent de les vinyes les cuidi, doncs que visqui a prop, no? El tema és que just abans d'arribar passo per entremig de dos cases, un carrer que passa per mig de dos cases, que probablement siguin, bueno, xatós, mansions, el que vulguis dir, que probablement sigui on visqui la gent que guarda aquestes vinyes o les cuida, el que sigui. Llavors aquí hi ha una mica de perill. Per això aquest lloc no m'està agradant, però, ostres, crec que sota el pont encara no he arribat a aquests extrems. Bé, aquest és la carretera i aquest és el camí que m'ha de portar al lloc d'acampada. Ara veig que fica xambres a 200 metres, o sigui, habitacions. Bueno, no sé si és bo o dolent, això. Vaig a callar i ser super silenciós. Molt bé, doncs ja que he acampat, doncs res, he anat pel camí i hi havia només una casa, sí, hi havia diverses cases, totes amb les llums obertes, però la que hi havia més a prop del camí, l'única que em podia veure, doncs el camí estava molt fosc i no m'han vist, o si m'han vist és igual. No m'estava agradant gens el lloc, era un espai, tota aquesta zona de vinyes és massa oberta i encara que és molt difícil que vingui algú, no m'estava agradant, però he trobat un lloc, que ara veureu una foto, que quedo darrere uns arbustos i de la banda del camí és molt difícil que em veguin. Demà al matí, si vingués algun pagès, em podria veure. La idea seria marxar d'hora, però igualment a l'hivern vinyes no haurien de venir tampoc gaire. I si em veiessin, doncs tampoc passaria res, no? Però bueno, intentaria recollir d'hora. S'ha posat a ploure, just ara, res. Molt poquet, gotes molt fines, molt fines, molt fines. He sopat, m'he fet una sopa de fideus bastant regular. He editat el vídeo i ja porto una bona estona aquí, ja ho he fet tot. Vaig a dormir ara. Avui bastant apurat de bateria, la veritat, i el resum serien 37 quilòmetres, crec, o 36 i pico. No ha sigut un bon dia avui, perquè ens enganyarem. Avui no ha sigut un bon dia per el fred i el vent. Tampoc era molt vent, però era empipador. El paisatge ja una mica monòton. Avui, com no he parlat amb ningú, també potser m'he avorrit una mica. Llavors m'he ficat els auriculars i per això he gastat com més bateria, no? I després aquesta angoixa final de no saber on acampar, al final, si tens un lloc clar que acamparàs aquí, doncs ja tot el dia ho tens clar i ja està, no? I a l'última hora ha sigut però bueno, he trobat un bon lloc. I per últim, sobretot, el mal dia ha sigut per el tema de la butllofa aquesta. A veure demà què tal. A veure, és una ampolla, tampoc m'ha de frenar, m'ha d'arruïnar sense un viatge, no? Però és empipador per el punt on està i tal. No sé, si veig que em fa mal, doncs prendré un dia de descans. Demà pinten pluges, per tant, potser és un bon dia per fer menys quilòmetres, 15 o així, parar a algun lloc per dormir i tal. Ah, i una altra cosa, quan veieu això, el dilluns a la nit estarà l'episodi 2 del podcast de la Volta al Món a Peu publicat. El podcast es diu El món als teus peus i el teniu disponible a la plataforma Streamcat i a Spotify. No cal que estigueu registrats a Spotify i que pagueu el Premium per veure això. Pot veure qualsevol que estigui registrat a Spotify, però no cal pagar el Premium per escoltar el podcast. Atenció, perquè explico una cosa que em va passar la nit que vaig passar a Llançà, que no explico al vídeo i que em vaig cagar de por. Realment, el moment més terrorífic del que portem de la Volta al Món a Peu. I res més, bona nit.